Hola Menorca! Fins al 30 de maig es poden sol·licitar permisos per vendre productes a Ciutadella durant les festes de Sant Joan. Hi haurà carretons mòbils per globus i joguines dia 16, 23 i 24 de juny i parades a la plaça d'Esbor per mocadors i capells dia 23 de juny. Els requisits, DNI, NIE, estar al dia en la Seguretat Social, Hisenda i documentació del producte i carretó, d'unes mides màximes de 2,50 i 0,80 metres. La concessió es dona per ordre de sol·licitud completada. Les persones interessades trobaran informació i podran fer la sol·licitud a l'Ajuntament de Ciutadella per via presencial o en el web. 5 nous agents s'han incorporat a la policia local de Mo gràcies a la creació d'un borsí per a policies interins. Aquestes noves incorporacions s'hi afegeixen a les places que s'obrin properament mitjançant oposicions i mobilitat interadministrativa i a un procés de promoció interna. L'Ajuntament de Mo té com a objectiu augmentar la plantilla i implementar un model de policia de proximitat per tal de garantir la seguretat dels ciutadans i respondre a les seves necessitats. Amb aquestes mesures es pretén reforçar la prevenció i la lluita contra la delinqüència, així com millorar la resposta policial davant emergències i incidents. Miqui Borràs serà el caixabatlle de les festes de Sant Jaume. Apassionat dels cavalls i amb 27 anys d'experiència a les festes, Borràs ha estat nomenat per delegació del batlle Lluís Camps. Camps ha valorat l'experiència i compromís de Borràs en les tradicions locals, assegurant que compta amb els valors necessaris per al càrrec. Borràs, per la seva banda, s'ha mostrat orgullós i ha promès representar el castell de la millor manera possible. La seva designació ha estat rebuda amb satisfacció per la població, que reconeix en Borràs una figura clau en la preservació de les tradicions locals. Biomagatzem s'ha coronat guanyador del concurs de mostradors Mo Més Flors 2024, aconseguint un premi de 250 euros i la possibilitat de promocionar el seu comerç. Marcs, Serravaleta i Xuriguer han obtingut els dos accèssits en 125 euros cadascun. Òptica Riera ha rebut el premi a la decoració més sostenible amb una dotació de 100 euros. A més, s'ha creat la categoria de millor façana, que ha estat per l'edifici del carrer de Santa Eulàlia 25, amb un premi de 100 euros. Fins al 19 de maig pots votar per el teu mostrador preferit a través del següent enllaç que adjuntarem en la notícia. Per celebrar el Dia Internacional dels Museus, el dissabte 18 de maig, l'OAC i el Convent de San Diego Centre Cultural obriran les portes gratuïtament. A l'OAC podran gaudir d'obres de Joan Miró, Maria Abramovic, Miquel Barceló i molts més artistes de renom. Al Convent de San Diego descobriran l'antologia i el calçat de Menorca, la gastronomia local i exposicions temporals com Pinzellades d'Úrsula Mascaró i Black Venus de Gianna Carrano. El batlle de l'O, José Luis Benejam, convida a tothom a visitar aquests espais únics a Balears. És la millor manera de celebrar la cultura, el turisme i la sostenibilitat, afirma el batlle. Més per Menorca reclamen al Consell Insular un pla director sectorial d'ordenació del litoral davant l'augment desbordat d'embarcacions. El portaveu del grup, Josep Joaneda, anuncia que la capacitat de càrrega nàutica de Menorca s'ha superat fa anys, amb un impacte negatiu en el medi ambient, l'experiència turística i el dret a la població de gaudir de la mar. Més per Menorca es basa en dades que revelen un nombre alarmant d'embarcacions fondejant de manera irregular a zones de Posidònia. El batlle de l'O, José Luis Benejam, s'ha reunit amb representants d'Escome, Associació Empresarial de Comerciants de Menorca, per abordar els reptes del comerç local. S'han tractat temes com l'impacte del comerç electrònic, la dificultat per trobar treballadors i la necessitat de potenciar el petit comerç. En 5.803 afiliats a la Seguretat Social dedicats en el comerç, a Menorca el sector representa un 17% del total d'afiliats a l'illa. Benejam ha posat l'Ajuntament a disposició d'Escome per col·laborar en el seu desenvolupament. La presidenta d'Escome, Joana Torres, ha valorat la col·laboració amb el consistori i ha reconegut els seus esforços per promoure el comerç local. Més per Menorca exigeix en el Consell Insular la creació d'una bossa de places turístiques per limitar la massificació de l'illa. Proposen un sistema 2x1,
Per activar una nova plaça turística s'haurien de desactivar 2 places existents. A més, el partit demana la compra de llicències obsoletes per reduir el nombre total de places disponibles. Més per Menorca critica la inacció del PP davant una massificació turística i considera que la seva política va en direcció contrària, com ho demostra l'eliminació del servei de bus a Macarella. El partit avisa que l'estiu 2024 serà el més turístic de la història de Menorca i urgeix a prendre mesures valentes per evitar saturació. La previsió és que aquest estiu arribin a Menorca 2 milions de turistes. Això supera tots els rècords viscuts fins ara. El turisme no fa res més que créixer any rere any. Estem en una situació que ja és insostenible. Tenim cotxes per tot, cap forat a cap aparcament, carreteres totalment saturades, pugen els preus dels aliments, no podem pagar el preu del lloguer de l'habitatge, ni tan sols ens podem permetre anar un dia a un restaurant. Tot puja, tot s'encareix. Des de Més per Menorca fa temps que avisam a l'equip de govern. S'atraca una nova temporada turística i és urgent activar totes les mesures per reduir el nombre de places turístiques a Menorca.